Llíria ha donat la benvinguda a la 16a edició de la Fira Agroalimentària i Comercial a Mont-redó, en la que es donen a conèixer els productes tradicionals i els variats serveis del municipi d'Età. A l'acte inaugural va estar present el president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez. Cal recordar que la Fira de Sant Miquel es va instituir en el segle XV per a impulsar econòmicament a la ciutat. Llavors, el seu caràcter era agrícola i ramader i acudien mercaders de les comarques veïnes. Llíria era ese lloc d'encontre dels pobles de l'Alto Palància, dels Serrans, del Racó d'Ademús, de Requena Utiel, per supost, dels pobles del Camp de Túria. Eixa tradició, amb el seu caràcter purament alimentari, és el que volem recuperar amb este Amos Redó renovat. Los verdaderos eventos de esta comunidad son las ferias, esta feria. Las ferias de los pueblos son los verdaderos eventos y son los que ponen de manifiesto nuestras tradiciones, nuestras costumbres y nuestra forma de vida y también nuestro futuro. Estos son esos eventos, eso es el que nosotros creemos que debe ser por revitalizar un pueblo. Un pueblo además con Llíria, que es bressol de cultures, en el que s'han assentat al llarg del temps moltes cultures, que té a més una música potentíssima, que té comerç, que té una gastronomia important i que per tant ha de tindre un futur turístic també. Nosaltres des de la Diputació de València venim no sols a mostrar el recolzament, sinó sobretot a implicar-se en un projecte comú.